Inicio la lectura del manifest 27 del 9 del 2015, on tot comença. Crida de l'Assemblea Nacional Catalana per al 27 de març del 2015. Bona nit, amigues i amics de l'Assemblea Nacional Catalana. El 9N, més de 2.300.000 persones varen fer un acte de sobirania, de voluntat democràtica, de fermesa. I quin és el país que volem? Tal i com diem en els nostres documents fundacionals, l'Assemblea Nacional Catalana volem un país democràtic, un país amb valors democràtics de regeneració, transparència, net de corrupció, un país on la ciutadania sigui la base de la democràcia i la sobirania. Un país lliure, capaç de decidir les seves estructures d'estat, que posi en valor la innovació, la proximitat, la millora de les condicions de vida de les persones. Un país just, un país construït amb els valors de la justícia social, on mai més les persones pateixin per poder disposar de feina, d'un habitatge digne o de calefacció a l'hivern. Un país que erradiqui la pobresa i la marginació social. Un país inclusiu i il·lusionant. Un país amb persones vingudes del nord, del sud, de terra endins i de mar enllà. Un país on tothom se senti a gust. Un país que compta amb la riquesa de la diversitat. Advoquem una societat participativa i col·laboradora, solidària amb el bé comú. I per últim, un país que suma. Des de l'Assemblea Nacional Catalana volem constituir la República Catalana per aconseguir les més altes cotes de democràcia, llibertat i justícia social. Aquests han estat des dels seus inicis els valors que l'Assemblea Nacional Catalana hem defensat perquè cohesionen i fan possible un país agermanat. Un país amb drets, també amb molts deures, els de treballar colze a colze i de nou, d'implicar-nos i participar en el dia a dia, des del poble, barri o ciutat per millorar, avançar i progressar. El 27S farem el més gran acte democràtic, l'acte de sobirania nacional. Unirem els dits de la mà i votarem per iniciar la veritable feina, la d'esdevenir el país que volem, un país millor, més democràtic, més lliure i més just. Fem-ho plegats. Cridem a totes aquelles persones que avui encara no se senten atretes per aquest projecte. Els convidem a exposar, a compartir amb nosaltres els seus dubtes, les seves pors, a trobar-nos i a parlar. Estem segurs que tenim moltes coses per fer plegats, per engrescar-nos. Guanyar la independència per Catalunya ens albira la millora per a tots els que vivim i estimem Catalunya. Il·lusionar-nos plegats en la construcció d'un país democràtic, just socialment i plenament lliure. Abans d'arribar al 27S, hi ha d'altres dates significatives en el calendari. Preneu nota. La primera és el 24 d'abril. A un mes just de les eleccions municipals, es proposa fer un acte per convertir aquests comicis en la primera volta independentista. El 24 de maig ha de guanyar la independència als ajuntaments. Hem d'aconseguir que la gran majoria de les candidatures presentades incloguin en el seu programa que estan disposats a iniciar estructures d'estat si arriba el moment. El 24 d'abril, al Palau Sant Jordi, es farà doncs un acte de crida i suport a aquelles candidatures que es comprometin amb el procés cap a la independència. L'acte està organitzat conjuntament per l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural i l'Associació de Municipis per la Independència. I un gran 11 de setembre novament. Ja estem dissenyant com ha de ser aquest acte. El donarem a conèixer a l'Assemblea General Ordinària, que enguany se celebra el 12 d'abril a Lleida. Així doncs, iniciem el camí cap a l'horitzó 27S, on tot comença. Imagina't una Catalunya lliure. Fem-ho. Et mereixes. Ens mereixem la independència. Visca Catalunya lliure.